Avui, 8 de març, volem agrair a totes les feministes que han lluitat perquè podem portar pantalons. Tenim dret a decidir si volem o no ser mares. El nostre superior té prohibit assetjar-nos sexualment. Podem ser metgesses, jutgesses, Científiques i astronautes. tenim dret a tenir un títol universitari. Si decidim casar-nos, no passarem a estar sota la tutela del nostre marit. sota la tutela del nostre marit. Podem obrir un compte bancari sense permís del nostre pare, marit o germà. Ni els diem de donar el nostre salari. Podem obtenir la custòdia dels nostres fills i filles si ens divorciem. Podem practicar un esport professional. Avui, 8 de març, volem agrair a totes les feministes que han lluitat perquè Podem votar. Podem llegir els llibres que volem. És un crim És un crim que la nostra parella ens maltracti. que la nostra parella ens maltracti. Si ens violen, no serà culpa nostra, sinó del violador. Moltes gràcies a totes.